Pues per a nosaltres és un dia molt especial perquè és un dia de comunitat educativa en la qual tots els anys ens reunim així tots i totes per a celebrar el nostre dia, no? El nostre dia del nostre projecte, en este cas d'Ecosistemes de Vida. Ecosistemes de Vida. Pues per a mi, bueno, i per a la meva família, este dia és un dia superbonic, superespecial. Sí, és un exemple molt clar d'integració, de germanor social entre pares, xiquets. Avui és un dia important perquè estem renovant el col·le i ens estem ajudant entre nosaltres. Vull dir, això és important per a fer escola, perquè al final ha de ser de tots i així demostrem als xiques que tots fem escola. Com fer la pati més com nosaltres vulguem i donar idees. Molt bon ambient. I convivència, diferents pares, diferents mares, cada un d'un lloc i d'un indret i així estem col·laborant. I són moments molt especials perquè damunt gent que no ens podem veure tots els dies o que no ens haurem conegut mai en la vida, en aquests moments és com que trobes noves amistats i nous moments. Sí, perquè normalment és una cosa que els pares no tinguem un accés al centre conforme teníem així i és un dia molt guai on compartim amb tots els xiquets i gaudim de tot un dia i damunt el clima que està fent aquests dies és espectacular, com tots els anys, que no ho passem mel. Així els xicotets i els majors també ens divertim més. El fet que estiguen els xiquets inclús participant en la millora de les instal·lacions fa que valoren el que tenen. La cura dels espais, el companyerisme, el treball en equip, pues jo me quedé en això d'aquest dia. Podem construir el nostre col·legi. Sempre que busque un somriure acabe en el teu carrer, fas alçar les ruïnes, perd el sentís quan respire, les corbes del teu relleu, tot és llum quan em mire. Ulls com la mar i un bonic parlar, em pregunten per tu i vull contar que eres especial. No he trobat res igual, no he trobat res igual. Com no te vaig a estimar, com no te vaig a estimar. I és que això és així, formes part de mi, he crescut al teu costat. M'has ensenyat tantes coses, viatge pels teus camins, mentre passa la vida. No et negaré que alguns volen canviar el nostre destí, som la por diluïda. En tu interior suena una canción tan segura que quieres contar que eres especial. No encontré nada igual, no he trobat res igual. Com no te vaig a estimar, com no te vaig a estimar. I és que això és així,